Fira Amposta s'allargarà fins diumenge en un espai de 30.000 metres quadrats. En total, un centenar d'expositors arribats principalment de la capital del Montsià i la resta de la comarca, però també del conjunt de les Terres de l'Ebre i la resta del país. Amb 57 edicions, Fira Amposta és una de les cites del calendari Fira Ebrenc més destacades, amb atenció especial al món agrari i ramader, que van ser l'origen de la fira a mitjan segle XX. Precisament, l'encarregat d'inaugurar la fira va ser el pagès Joan Cercós, durant molts anys vinculat directament al camp. Segons va dir, aquesta fira permet evidenciar el potencial econòmic de la zona i estableix les bases per superar el mal moment que ha viscut l'economia els últims anys. Crec que el Delta i Amposta té un futur, i este futur la fira el pot promocionar. Jo crec que som tots prou valents com per a sortir d'este clot i anar molt més a millor. Enguany la fira recupera un dia i amplia la durada a 5. Una de les novetats és que a partir d'ara el pavelló firal ja compta amb un nom, el 1 d'octubre, en record de la data del referèndum. Arran dels fets de l'1 d'octubre vam decidir un pavelló que no tenia nom i vam decidir ficar-li pavelló firal 1 d'octubre, simplement perquè la gent recordés, sobretot en aquests moments polítics, no? Que tampoc no podem girar l'esquena al fet de que està passant, realment està passant, i crec que el millor que podem fer és acceptar-ho. El programa d'actes preveu l'homenatge als comerços ampostins que enguany compleixen 25 i 50 anys, la presentació de la nova uniformitat de la policia local i de la moto elèctrica que han incorporat al cos, o el lliurament de beques a l'excel·lència a l'estudi a 123 alumnes, que divendres comptarà amb la presència de la presidenta del Parlament, Carme Forcadell.